Bon dia, sóc Àngel Urraca i sóc de Platges Accessibles de Barcelona. El dia 22 hem convocat una manifestació a la plaça Rosa dels Vents, a el que és l'antiga fàbrica de l'Anís del Mono, a les 12 del migdia, i la manifestació la fem perquè li reclamem a l'Ajuntament de Badalona que equipari el calendari de platges a la resta de la ciutadania. És a dir, les platges comencen per Setmana Santa. Quan es dona el començament de les platges? Doncs quan hi ha els socorristes. I això, per exemple, si agafem aquest any, va ser l'1 de maig, no? L'1 de maig i s'acaben el 30 de setembre. Bueno, amb el món de la discapacitat, doncs, et banyen des de l'1 de juliol a l'agost i fins a l'11 de setembre, claro, menys de la meitat. I això no és just. Llavors reclamem un calendari exactament igual a la resta de la ciutadania. Llavors, a l'horari. A l'horari té que ser, no podem fer banys si no hi ha, diguéssim, servei de socorrista. Molt bé. Si el servei de socorrista comença a les 10:30 al matí i acaba a les 7:30 de la tarda, que comencin a la mateixa hora pel servei de platja assistida. És el que han fet a Barcelona i és el just, el mateix horari que els socorristes. Llavors, a part del calendari i l'horari, a Badalona està molt, molt precari perquè els punts que hi ha són simplement un, bueno, un quarto de fet de xapa, sense cap finestra, sense cap ventilació, i aquella, en fi, el quarto aquest agafa unes temperatures tremendes a raig de sol, i aquests quartos doncs, fan de lavabo, de vàter, de vestidor, i això no pot ser, això no pot ser. Pensin que hi ha persones que s'han de canviar allà el banyador, s'han de vestir, i simplement disposen d'una tassa del borde de la tassa del vàter sense tapa ni res, i això, escolti, en els anys que estem, això és vergonyós. Llavors, els punts aquests ens hem donat compte a Barcelona que s'ha millorat molt perquè fan uns mòduls vestidors que estan composats d'un lavabo amb un bon mirall, un vàter adaptat, està clar, i llavors tenen una dutxa i sobretot, importantíssim, una camilla. Una camilla perquè que es pot mullar. Per què? Perquè a Barcelona últimament se'ns han, i aquí a Badalona passaria el mateix, se'ns han ajuntat unes escoles de nens amb paràlisi cerebral i precisament alguna ve des de Badalona, perquè a Badalona no pot anar perquè no ho té, que prenguin nota això. I són nens que, clar, que van amb bolquers. Nens que potser tenen 35 anys, però van amb bolquers. Llavors a aquests nens se'ls ha de canviar el bolquer. I si no tens aquests mòduls inclusius, és impossible. No pots canviar-li un bolquer amb una persona allà dreta, de qualsevol manera, mullada. És que, clar, una mica de dignitat, senyors de l'Ajuntament. I llavors això és que és imprescindible, no? No pot ser que Badalona tingui quasi 19.000 discapacitats, persones amb diversitat funcional de tot tipus, i hagin d'anar amb una població del costat a banyar-se perquè l'Ajuntament no els hi vulgui posar una platja en condicions. Ja hi ha pocs punts, perquè considerem que dos punts per una mega ciutat com Badalona és poquíssim. Però, home, els que tinguin, que els tinguin en condicions, perquè és que a sobre no hi ha un vestidor, no hi ha una dutxa per canviar-te a dintre, no disposen d'una camilla per aquesta gent que necessiten una mica més que no dutxar-se allà a la sorra ja o cap a casa. Vull dir, home, una mica de normalitzar les platges, s'omplen la boca platges inclusives i platges d'això i després no. Home, no pots ni canviar-te, ni posar-te els mitjons sentats. És que és algo, és que és tremendo. Jo no sé com els ajuntaments no tenen tan poca sensibilitat en tot el món de lo que és la discapacitat. I bueno, era això, fer una mica
fin, de congregar gent perquè el dia 22 vingui tothom, gent amb diversitat funcional, familiars, amics i tots els que passin per allà i ho vegin i s'hi vulguin apuntar. I espero que això es difongui força i vinga, que vingui gent, perquè ens fa falta que vingui gent i que es donin compte a l'Ajuntament que s'han de sentar a parlar amb qui s'hagi de sentar i arreglar aquestes coses. A Barcelona ens ha costat també 4 o 5 anys, ens ha costat. Però al final hem aconseguit unes platges dignes i estem molt contents, i jo crec que els primers que estan contents són els mateixos alcaldes i polítics i gent que ho hem, en fi, que ho hem estat entre tots empujant perquè això es portés a terme. I vinga, gràcies i fins al diumenge 22. Una abraçada a tots. Adiós.